les principals fites de la història de l'autobús a Barcelona. Doncs, bueno, primer va ser el precedent de 1906, l'intent fracassat d'instaurar una xarxa que no va ser possible. El 1922, doncs, es funda la Companyia General d'Autobusos i ja la xarxa es consolida a Barcelona. I després també a l'època del desenvolupisme, quan l'autobús ja guanya el terreny al tramvia i es consolida com el principal mitjà de transport de superfície. Serien doncs les grans fites de la història de l'autobús a Barcelona. El Tilling Stevens, sí, és un vehicle molt característic dins de la història de l'autobús de Barcelona, doncs perquè eren anglesos, van ser importats d'Anglaterra, eren els típics vehicles de dos pisos, l'Imperial, es caracteritzaven doncs per tenir un motor que li deien petrol elèctric, que combinava doncs l'electricitat amb la gasolina, i això doncs era un avantpassat de l'actual sistema híbrid d'autobusos que funcionen amb gasoil i electricitat. És a dir, va ser l'alta tecnologia d'aquella època dels anys 20. I va ser un vehicle que durant els anys 20, els anys 30, doncs, va ser un símbol d'una època i va marcar doncs, a unes generacions i a una filosofia de transport. Els autobusos a Barcelona, alguns doncs, bueno, es van integrar en la ciutat i van formar part de la seva identitat doncs, amb apodos populars. Per posar un exemple, hi havia uns trolebusos que els hi deien Hildes, doncs perquè l'any 1944 a Barcelona es va estrenar la pel·lícula Hilda, que protagonitzava la Rita Hayworth, i aquests trolebusos, quan circulaven, es balancejaven i aleshores deien que imitava la ballaruga de la Rita Hayworth en la famosa escena de la pel·lícula. També hi havia altres línies, per exemple, la línia FP de troleibús, que li deien el Felipe, doncs per les lletres de F i P, o un autobús que anava del Clot al Poblenou, que li deien la Catalana, perquè abans de ser autobús va estar servida amb uns carruatges que eren de segona mà, provinents d'una empresa que es deia la Catalana.